Les dades d'accidents globals aquest any s'han incrementat a l'entorn del 3,7%, però, en canvi, les xifres de morts i de ferits greus s'han reduït en un 20%. Doncs aquesta davallada del 20%, eh, és una davallada substancial, és una bona notícia, però per nosaltres no és suficient. No podem estar satisfets perquè hem de treballar per canviar radicalment la xifra d'accidents. No ens podem conformar mentre continuï a haver-hi un sol mort a la ciutat